Ha acabat el programa en directe des de la Vall de Núria i ara ens queden 15 segons per explicar què toca. Com sempre, fent-nos amos i senyors de les muntanyes del Pirineu català, gràcies al Patronat de Turisme Costa Brava Girona. Us en regalo 4. Apa, ens anem a esquiar. Fins ara. Adéu. A punt de tancar les pistes de la Vall de Núria, la segona esquiada del Fricandó Matiner de neu. Amb neu que no ens l'acabem. Aquesta temporada durarà fins mitjans d'agost. Bona esquiada.